José Ignacio Wert, ministro de Educación y Cultura. Se debería inculcar a los alumnos universitarios a que no piensen solo en estudiar lo que les apetece o a seguir las tradiciones familiares a la hora de escoger el itinerario académico, sino que piensen en términos de necesidades y de su posible empleabilidad. Bueno, fa uns mesos una persona de la cultura em va convidar, es va posar en contacte amb mi per convidar-me a un festival de dansa. Amb la persona aquesta, la Maria, ens coneixíem relativament poc i vaig tenir la fantasia per un moment que em convidava a ballar al festival. Bueno, òbviament no era així, però durant l'estona que va durar aquesta fantasia vaig pensar en quin moment la Maria s'ha pensat que em pot convidar a ballar en un festival de dansa. I vaig recordar el dia que ens vam conèixer i va ser una trobada a León de professionals d'art i educació, una espècie de congrés d'aquests, en què les coses que passen a fora normalment són més interessants que les coses que passen a dins. I una de les coses que va passar fora en aquell congrés és que uns quants vam sortir a sopar, vam sortir de festa per León i vam acabar a les 6 o a les 7 de la matinada en un estat lamentable en un garito de León. I vaig dir, tate, aquí la Maria em va veure ballar. Però llavors em vaig imaginar amb el cubat a la mà i parlant de Procomún i la fantasia es va esvair per complet. M'agradaria articular la meva proposta a partir d'aquestes tres idees, no? De la idea de dins i de fora, no? De la dins i la fora, de la dansa i... Ah, no, és que m'he deixat una cosa, perdó. No, el que em convidava la Maria en realitat era participar en un altre esdeveniment bastant similar que es feia a Cádiz i que era, bueno, ens van ajuntar una sèrie de gent del món de la cultura a trobar-nos en unes taules de treball amb gent de la dansa, específicament de la dansa. També era un d'aquests esdeveniments amb una dins i una fora bastant marcats. Allà vaig conèixer també una persona, l'Adolfo, que potser moltes coneixereu pel seu blog prototyping.es. No? Que és un bloc on s'aborda la idea de la cultura del prototipat. I llavors és a partir d'aquestes tres idees, la dansa, els prototips i aquests a dins i a fora que m'agradaria fer la proposta concreta. La gent entén habitualment l'educació com una espècie de trajectòria ascendent, no? En la que de ben petites ja ens prometen que si ens esforcem, pugem cap amunt i no ens desviem excessivament del camí, algun dia tindrem un lloc, no? Trobarem un lloc de confortabilitat on podrem ser útils socialment. No? Això, òbviament, és una gran mentida que ens porta a la situació actual, per exemple, 25% d'atur, 50% de joves, però el que per mi és més greu, no? Moltíssima gent, no? Milers de persones frustrades i amb un sentiment d'estafa i d'engany brutal. I no parlo només de l'estafa de la que parlem últimament, no? De l'estafa democràtica i de l'estafa financera, sinó parlo d'una estafa inclús més profunda, no? L'estafa que té a veure amb el subjecte. Llavors, a mi m'agradaria articular o proposar espais d'educació que fossin, com a alternativa a aquesta idea que us parlava, espais d'educació que fossin on aquest a dins i aquest a fora estigués clarament relacionat i fos sense complexes, que fossin espais de dansa, no, no espais d'entrenament d'escaladors, sinó espais on es pot moure en diferents, on ens podem moure en diferents direccions, on ens podem moure en diferents velocitats, on podem triar amb qui volem ballar o si volem ballar soles. També ens podem triar si volem ballar de forma trepidant o volem fer com fan la gent de la dansa a vegades, que quasi bé ni es mouen, no? I que van molt lents i pràcticament ni es mouen. I per últim, m'agradaria imaginar també aquests espais d'educació on la idea del prototip ens serveix per imaginar una manera d'aprendre mentre fem coses que ens serveixen per alguna cosa, no? Potser és la part més problemàtica de tota aquesta idea, però perquè no sé si utilitzo bé la paraula prototip, aquí és una de les discussions que vam tenir amb el Jordi. Però el que sí que tinc bastant clau, pel que em serveix la idea d'aquesta idea de construir alguna cosa que imaginem, dissenyem i construïm, o que aprenem mentre fem això, no? O ens eduquem mentre fem això, em serveix clarament per expandir la idea d'educació molt més enllà de les fronteres,
de lo que se entiende normalmente para una institución educativa y podemos entender como espacio educativo prácticamente cualquier práctica cultural, política o social. Por último, me agradaría recuperar, y estoy flipando, lo voy a hacer en 5 minutos, eso. Por último, me agradaría citar un tuit que va arribar en aquest festival de danza que em van convidar, just quan marxàvem, y era algo que deia volem gestors culturals amb xandall i escalfadors. Jo proposo que hi hagin polítics, educadors, artistes, gestors culturals, activistes de la PA, amb xandall i escalfadors. Bueno, por alusiones. Administ. No, ese no es aquest, no. Llama aquest. El ministre Wert. ¿Cómo es? ¿Wert o Bert? Bert. El ministre Bert pixa fora de test. Sembla un home llest, però és el ministre Bert. I puja li va les llibretes i també els retoladors, perquè els nens de vuit dia ja no puguin pintar amb colors. Hosti, no me recordo com era aquesta cançó, es deia Blanc i Negre. I deia... Tot en blanc i negre. I veure el nodo a casa tots els vespres. Tot en blanc i negre. Jo un dia d'aquests em tiro al Segre. Uns valents, vull dir, perquè no ho sabíem que sortiria Albert per aquí, oi? Bueno, jo almenys a mi no m'havia arribat, no sé si us ho havíeu dit vosaltres. Doncs bé, queden dues... Aquesta va ser la cançó. Si ho hagués sabut mal, hauria estudiat.